I avui, a l'Arran de Mar, com hem dit al principi d'aquest programa, dedicarem aquest tram final que ens queda per parlar de l'explosió del reactor d'Iqoxe a Tarragona, considerat el pitjor accident químic que hi ha hagut en aquest país i que va deixar 3 morts, diversos ferits i desenes de domicilis afectats amb esquerdes i desperfectes. Aquest dissabte es celebra el 3è aniversari del sinistre i avui volem recordar l'episodi de la mà del periodista d'investigació Rafa Marrasé i de l'escriptor Toni Orensanz, que a 4 mans han escrit el llibre titulat La gran explosió, on recullen dades inèdites i entrevistes sobre el que va passar aquell infaust 14 de gener del 2020. Però abans de parlar amb ells sobre el seu llibre, com recordes aquell dia? A on eres? Fem una mica de memòria. El momento de la explosión. Estábamos aquí con unos clientes, tenía todo abierto, entonces vimos unos ruidos muy raros y de repente la explosión, ¡blum! Y la onda directamente vino hacia nosotros. O sea que nos tiramos al suelo. Fue horrible. Salía de trabajar en ese momento, llegaba a casa y cuando entraba por la puerta sentía el estruendo de lo que había ocurrido en la calle. Me asomaba a la calle, he visto todo este humo negro y luego lo que ha venido más que nada es la preocupación por lo que ha ocurrido. Muy asustados, no sabíamos qué estaba pasando. Al principio una explosión, bueno, no sabíamos. I els bombers porten tota la nit treballant a la planta química de la Canonja a Tarragona. L'incendi que fa 12 hores que crema l'empresa Iqoxe. Hi ha almenys un mort, 8 ferits. 2 d'aquests estan ingressats a la Vall d'Hebron, a l'Hospital Vall d'Hebron, amb pronòstic de grans cremats. Hi ha també una persona desapareguda i en marxa una investigació per saber les causes de l'explosió en el dipòsit de diòxid d'etilè, un gas altament inflamable. A l'obrir el seu pis estava totes les parets per terra, tot per terra, i llavors, clar, ens han trobat el percal. I llavors la qüestió és que el seu home estava a casa i ella s'ha ficat molt nerviosa perquè cridaven pel seu home i jo ja no l'he deixat entrar i m'he anat cap a dintre intentant que ella no entrés perquè estava totes les parets per terra i m'he trobat el seu home que estaba bueno. Es que esta tarde se ha confirmado la 3ª víctima mortal. Se trata de uno de los heridos con grandes quemaduras que estaba ingresado en el Hospital del Vall d'Hebron de Barcelona. Óxido de etileno es el producto que originó el accidente, la deflagración, y óxido de propileno es el producto que tenemos contenido en el tanque. Se trata de un componente muy inflamable. Que se emplea, por ejemplo, para la industria de anticongelantes. Durant uns moments que pensàvem que podia ser tòxic, no van sonar les sirenes. Ningú va advertir a la gent que estava al carrer que havia ordre de confinament, que calia que anéssim a les seves cases. Deciros que el alcalde de la Canonja se disculpa porque no ha podido venir porque está en otra reunión. ¿Vale? Señor alcalde, usted tendrá una reunión muy importante como usted quiera, pero el otro día tampoco vino. Y el responsable de estas químicas, señor alcalde de la Canonja, es usted, que es el que se lleva todo el dinero. Avui s'ha sabut que Iqoxe havia estat sancionada en 4 ocasions per incompliment de la normativa en matèria de condicions de treball, salut i seguretat. 3 d'aquestes sancions eren greus. Però nosaltres el que necessitem és que vinguin i solucionen els danys que han fet. Que nosaltres sí que sabem que venien de la fàbrica Iqoxe i ells sembla doncs, que no tenen tanta. La petroquímica és molt important per Tarragona i la gent hi confiava totalment. Ara jo crec que aquesta confiança està perduda i els passos que s'estan donant no crec que ara mateix ajudin a que es recuperi aquesta confiança, al revés. Comencem amb aquesta pregunta final. Hem perdut la confiança encara en el pol petroquímic o la mantenim? Mentre us feu aquesta pregunta i la rumiem entre totes, millor fer-ho llegint el llibre La gran explosió, que l'editorial Folk i Folk publicarà aquest 16 de gener a llibreries de tot el país. Els encarregats d'aquesta obra, que recullen minut a minut el que va passar a partir de l'explosió del reactor d'Iqoxe, exposen dades inèdites i entrevistes amb els testimonis i afectats d'aquest sinistre. Rafa Marrasé,
Toni Orensanz, benvinguts a Ran de Mar, moltes gràcies per venir. Benvinguts. Gràcies. Ai, gràcies. He tingut l'oportunitat de llegir unes 100 pàgines del llibre i comenceu el llibre de la gran explosió amb una crònica on detalleu què va passar durant cada segon del moment de l'accident d'Iqoxe. A veure, per començar, com ha estat juntar tota aquesta munió de dades, de detalls tècnics, d'informació relacionada amb productes químics? Rafa, Toni, no sé, com ha anat aquest principi de llibre? Bueno, nosaltres teníem clar que, com sempre dient, Iqoxe hi ha un abans i un després, no? Amb aquesta percepció del risc o amb la por que hi pugui haver amb un accident similar, no? Llavors teníem clar que havíem de començar l'accident, no? L'accident ens obre les portes de conèixer què passa a la petroquímica de Tarragona i, com diem també al llibre, demostra una mica que el rei va despullat, no? Que en el sentit de que tot allò que semblava perfecte, que era un engranatge perfecte, veiem que en un munt d'errors, i per això decidim començar amb aquella nit. I intentem fer una narració periodística on tot el que expliquem està respaldat documentalment, fins i tot els diàlegs que hi ha a les primeres 100 pàgines que tu esmentaves, i intentem que la gent entengui, mai millor dit, què va passar en aquella nit i coses que no van transcendir. I el que es veu, i el que la gent podrà llegir, és una pel·lícula de terror. És una pel·lícula i mai millor dit una pel·lícula, és el Colós en flames, és Chernobyl, és intentar explicar com ho van veure les persones afectades i els treballadors en aquell moment, que era un infern, i al mateix moment que hi havia un infern dins de la fàbrica i pànic fora d'ella, els equips d'emergències estaven totalment desconcertats, sobrepassats, i en lloc d'ajudar a solucionar la situació van generar un caos impressionant, i això es veu claríssimament a l'arrencada del llibre. Toni Orensanz, estem acostumats a llegir-te en llibres de l'Òmnibus de la mort, el Nacido a Siurana, on vas perdre el braç Wachowski, molt situades en la història. Per què Iqoxe? Per què has decidit entrar-li en aquest tema? Bé, a mi m'agrada el periodisme de context, no? És a dir, m'agrada el periodisme que intenta contextualitzar a partir d'un fet del qual gairebé no sap res. Jo, la indústria petroquímica és un tema que periodísticament he seguit poquíssim, però sí que m'agrada pensar com s'arriba a un determinat fet, a un determinat context, a una determinada situació, no? I això és una mica el que em rondava pel cap quan amb el Rafa vam començar a coordinar-nos per fer la recerca conjunta, no? En el fons, no és un llibre gaire diferent als que he fet, en el sentit de que és una recerca. És una recerca que intenta traduir-se en un llibre de periodisme narratiu. Amb el Rafa hem intentat fer un llibre periodístic, rigorós, que la gent pugui saber d'on traiem la informació, no hem fet una novel·la, expliquem els fets, el més honestament que sabem, el més rigorosament que sabem, i això és el que jo sempre he intentat als meus llibres, m'apropia un fenomen que hagi passat fa poc, fa molt o fa moltíssim, no? És a dir, aquesta idea de dir, és possible explicar d'una manera atractiva fets reals, i no només fer un assaig o fer un article periodístic que hi hagi moltes dades i costi de llegir, no? Des d'aquest punt de vista, mira, ara ho estava mirant el llibre, no? És a dir, el llibre hi ha gairebé 200 pàgines de notes al final. Què hem fet? Hem tret del cos del llibre les notes, tota la informació. És a dir, tu pots llegir el llibre gairebé com si fos una crònica de catàstrofes, i al final, si vols saber d'on surt tota la informació, etc., sabràs d'on surt. 200 notes de pàgines, de les quals hi ha sobretot a la primera part del llibre, hi ha una font d'informació que és essencial, que és que ens hem llegit el sumari, diguéssim, del dret i del revés, la qual cosa permet és a dir, és una joia periodísticament el sumari, no? És a dir, perquè hi ha hi ha les converses del 112 transcrites, hi ha les trucades, hi ha les converses que tenen els bombers amb emergències. Aquestes converses es poden llegir al llibre transcrites? Sí. De fet, el principi del llibre comença amb aquests diàlegs. Per exemple, Rafa, i ja entrem directament al contingut del llibre. M'ha agradat molt que al principi del llibre són les víctimes, primer. Parleu de les víctimes de l'accident d'Iqoxe, on estava la seva família en aquell moment, on estaven ells, també. I les famílies, en el vostre llibre, denuncien obertament
i no ho diuen sense cap mena d'embut, que els seus familiars que van morir a l'accident d'Iqoxe feien moltes hores, estaven estressats, no estaven preparats, no hi havia plantilla suficient, i ells ho diuen obertament en aquest article, en aquest llibre, perdó. Sí, ells ho diuen en el llibre i ho diuen també als investigadors del cas, no? Sí, de fet, com recordem que hi ha 3 morts en aquell accident, 2 són treballadors de la fàbrica, el cap de planta i el cap de torn, o sigui, són 2 responsables d'aquell moment que estaven en primera línia i són els que van perdre la vida, i després hi ha un veí de Torreforta que està gairebé 3 quilòmetres de l'accident, a casa seva, i una planxa d'acer provinent del reactor travessa el pis de dalt, li cau es fondre al sostre i el mata, no? Les famílies ho viuen amb un drama i una inquietud, hi ha una angoixa brutal en el llibre, perquè elles veuen que hi ha l'accident, o sigui, sobretot els 2 treballadors, perquè la persona que està a casa s'ho troba, com aquí diu, pràcticament no s'adona de res, i aquelles hores se'ls fan eternes, no? Llavors, el que ens transmeten també a nosaltres les famílies és que, per exemple, un dels 2 treballadors que mora havia decidit plegar d'Iqoxe. Estava buscant feina, de fet, no? Sí, estava del que fos, literalment, com si ha de posar a les prestatgeries d'un supermercat, literalment diu això. I ja no podrà canviar de feina mai més, no tindrà l'oportunitat perquè va perdre la vida aquell dia, no? I això realment és una cosa que ens ha de fer reflexionar, no? De fet, l'altre treballador que perd la vida, el cap de planta, la seva dona li diu reiteradament, perquè el veu enfonsat per l'estrès, la càrrega d'hores que hi ha, que deixi la feina, que treballaran del que sí, que si han de marxar a l'estranger a buscar una feina del que ell fa, se n'han d'anar. I ell decideix que no, perquè al final és la por, no?, de començar de zero, de que ja ets gran i no saps com trobaràs feina, i no tampoc va accedir a aquest canvi, no voler fer aquest canvi i no el podrà fer mai més, no? No, realment és curiós com els entorns de les famílies dels treballadors morts l'accident se'l prenen gairebé com una crònica d'un desastre anunciat. És a dir, els entorns d'amics de les famílies tots t'expliquen que les trobades amb els Oscars per junt o per separat eren trobades en les quals ells sempre mostraven molta preocupació pel que estava passant dins d'Iqoxe. I de fet, com deia el Rafa, diguéssim, dins del sumari això hi figura, és a dir, no és només que ho diguin de cara en fora, sinó les famílies en parlen i després hi ha informes interns dins del judici, és a dir, la producció d'Iqoxe havia pujat en pocs anys un 200%, que no havia anat acompanyat de... És a dir, els càrrecs directius sí que s'havien multiplicat moltíssim, però, diguéssim, el que eren els treballadors no. És a dir, els treballadors estaven sotmesos a una pressió laboral molt gran i a una pressió productiva terrible, no? És a dir, estem davant d'un cas que demostra fins a quin punt a vegades es juga amb la vida de les persones, d'acord, amb uns riscos, diguéssim, sense tindre en compte el risc que estàs assumint quan manipules determinats productes, no? És a dir, al final, a l'explosió, això figura al sumari, diguéssim, s'està fent un producte, quan es produeix l'explosió, no hi ha ningú que estigui mirant els monitors que haurien d'estar vigilant. Perquè estaven fora fent altres coses perquè no hi havia treballadors. Perquè se'ls ha dit que millor que estiguin fent fora una altra cosa, és a dir, les mínimes mesures de seguretat ja no són hores que estaven desactivades també, sinó visuals, que hi hagi algú davant d'una pantalla mirant el que estan fent al dins del reactor per detectar que passa alguna cosa, no hi havia ningú, no?